Hola, jo sóc Sno. Avui som 5 de juny de 2025. Això, com es diu? Tuelites? Hi ha dos formes. La primera, al lavabo. Ja està. Mira, això està bé. I l'altra. Mira, per què? És més fàcil desexable el paper. Ja està. Punt. Una notícia de Instagram o jo què sé, les cloaques han callat les toallites. No ho entenc. Què fan? És una xorrada. És una xorrada. Però això sí i això no. Per què? No ho sé. No ho sé. Criticar a mi mateix. He provat Balatro. Està? Està molt guai. No pillo les coses. Per exemple, anti. Jo què sé. Però molt enganxat. Ahir vaig jugar Balatro i estava enganxat. És normal, és normal. Adeu, que vagi bé i fins una altra. Demà aniré a veure el Peyu i la setmana que ve t'ho explico. Adeu!